les patologies del nostre estall de civilització. Un 25% dels nanos estan tarats a l'aula? Segur? Va, la meva... No sé si és pregunta, si són moltes preguntes. I per tant, jo crec que hi ha debats en els quals l'educació i la medicina es toquen, i per tant, que a mi em semblen molt potents, especialment en els infants, i en els adolescents, i en els joves, no? De dir, clar, realment, quan el 30 o... Que no se n'acaba de sortir. Una de les malalties que baixen. I per tant, crec que els hem de combatre, igual que, com comentava abans, aquesta pressió que posem sobre els infants. I per tant, jo crec que en elements educatius a revisar n'hi ha molts. Però tant... Tot sigui una oportunitat competitiva respecte als altres. Més punts. Això no havia passat mai. O sigui, què vol dir? Que, no? És a dir, els reis demanen els... Tenien més la consciència desvetllada a la seva forma de pensar, veure, actuar i sentir? Cosa, per què no diem allò i no podíem dir una altra cosa? Per què no sabem per què ho hem fet i no ho tenim? Segurament el món en el qual vivim ens ha permès coses tan espectaculars com ara que el fill d'un pagès acabi sent professor a la universitat. Mai vist a la història, mai. O que, per exemple, una dona sigui vicepresidenta del govern aquí o des de fa molts anys presidenta del govern dels països nòrdics, o que l'Anna Patricia Botín sigui la presidenta o la directora del Santander. Mai vist, històricament, no? Una dona directora d'un banc, per tant, del poder que mana realment. No? Per tant, jo crec que hi ha molts elements positius en el nostre context.